L'equip està fotut, a ningú li agrada perdre, però bueno, l'equip va donar la cara, l'equip va estar bé, va demostrar del que és capaç i malgrat la derrota, l'equip es queda amb les coses bones que van ser bastantes les que van fer a Barcelona i aquesta és la línia per créixer. Ens hem de quedar amb això, amb aquesta reacció de l'equip en aquestes dues jornades amb Daniel a la banqueta, aquestes sensacions més positives per doncs, transformar-ho, intentar transformar-ho en una victòria aquest diumenge. Sí, al final portem dos partits amb Dani i l'equip ha canviat, ha demostrat el que és capaç de fer i aquesta és la línia a seguir. Ara tenim diumenge un partit molt important contra el Calahorra, un partit molt diferent als dos anteriors, però bueno, l'equip està capacitat de portar la iniciativa i de fer un bon partit el diumenge. Ah, t'ho deia, segurament li tocarà portar la iniciativa. No. Els filials són diferents, el Calahorra està baix, està necessitat, però clar, vosaltres tampoc no podeu deixar passar jornades. Queden 11 partits i 6 d'aquests aquí al nou estadi i el nou estadi aquest any han volat molts punts i segurament és important que no volin punts. Exacte, el partit del diumenge és una final, no podem deixar escapar més punts del nou estadi i hem de començar a sumar de 3 en 3 en casa. Com preveus el partit? Bueno, ells vindran a fer un partit llarg, un partit trebat, però bueno, l'equip és capaç de portar la iniciativa, de tindre la pilota, de jugar al camp contrari. Ens espera un partit molt difícil, que no serà gens fàcil, però bueno, l'equip està amb confiança i capacitat. Ens hem d'oblidar de play-off i hem d'anar més, no sé si dia a dia, partit a partit i sobretot intentar fugir d'aquesta zona de baixa de la classificació. Si ara mateix ens hem d'oblidar d'objectius a llarg termini, hem d'anar partit a partit, com els jugadors, el cos tècnic ho tenim clar, que hem d'anar setmana a setmana i no podem mirar més enllà. Què ha canviat amb el Dani? Bueno, Dani coneixia una mica el grup, coneixia el club, porta tota la vida aquí, ens ha inculcat el qui l'agrada a l'afició, el qui l'agrada al club, que és un equip vertical, un equip que vagi al camp contrari, i això és una mica el que vol el Dani. Tot i les coses positives d'aquests dos partits, el que va passant als entrenadors aquest any i el problema de defensa no s'acaba d'arreglar. Amb el partit que es va fer el camp del Barça Atlètic amb moltes coses bones, sempre acabem amb el mateix puntual errada i gol en contra. Bueno, és un dèficit que estem tenint des d'inici de temporada, però bueno, som conscients, hem vist les jugades defensives, les estem corregint perquè l'equip vol una millor versió i és un tema que a l'equip li fa mal i és una cosa que l'equip vol millorar.